Com a pare de família em pregunto, tot i que la normativa és clara, les mares i els pares tenen garantit el dret que els assisteix per tal que llurs fills i filles rebin la formació religiosa i moral que vagi d'acord amb llurs conviccions a les escoles de titularitat pública. Com és que encara hi ha centres educatius a Catalunya en els que se'ns nega el dret a triar l'ensenyament de la religió per als nostres fills? ¿Habría posibilidad, lo que le pregunté ayer, de que mi hijo estudiara religión? No, eso sí que no hay posibilidad. No hay posibilidad. No, porque después lo consulté y realmente no, es que no dan esa asignatura. Aquí no se da. ¿Sería posible que mi hijo estudiara religión? Pues aquí no hacemos, es una escuela pública. No, somos una escuela laica. No, aquí no. Aquí no tenemos, bueno, es decir, no hay ningún niño que no se... ¿Habría la posibilidad de que mi hijo estudiara religión en la escuela? No, aquí no hacemos religión. Sí. Mira, esa es la consulta, me han dicho que no, que aquí no se fa religión. Aquí no se hace religión, o sea, no hay posibilidad de pedirla y que se pueda hacer. No, es una escuela laica. Y ha de haber un mínimo, de alumnas. O sea, ¿ha de haber un mínimo? ¿Está marcado por la ley este mínimo o no? Mira, yo no, es que no sabría decirte, no sé si está marcado por la ley o no, pero sí que ha de haber un mínimo para que se pueda cursar la asignatura. Si viene un niño solo, no creo que envíen a nadie. Y además el pobre sería como un bicho raro, ¿sabes? Porque lo sacaríamos de la clase cada 2 por 3. No hacemos esa clase. No, esto es una escuela pública, laica, o sea, religiosa, catalana. Alguns directors ens diuen que cal un mínim d'alumnes, quan la llei no determina cap mínim. Els drets fonamentals en tenen de mínims? Altres ens conviden a optar per una escola concertada o privada, negant-nos d'aquesta manera a les famílies amb menys recursos econòmics un dret fonamental i convertint l'ensenyament de la religió en un privilegi per a uns pocs i donant per suposat que a totes les poblacions hi ha escoles religioses. Hi ha col·legis, hi ha centres educatius que no volen de cap manera que allí s'hi doni classe de religió. El director no vol classe de religió i li diu, miri, no l'apunti a classe de religió que no hi ha ningú. Això ho ha dit els 10 que he vingut a apuntar-se a la religió, evidentment aquesta persona està actuant d'una manera mala fe. Ells imposen la seva ideologia, una ideologia en què no volen que la religió estigui a l'escola. És un dret dels pares triar l'educació religiosa i moral dels seus fills i, per tant, ells trien si la volen i l'escola l'ha d'oferir. Si un pare és protestant o és jueu o és musulman, aquest pare té dret a que l'escola també li ensenyin la seva religió a l'escola. Llegeixes, es vol imposar la religió a l'escola. La religió a l'escola és voluntària, voluntària. Des de l'any 75, que es va acabar el franquisme, la religió ha deixat de ser obligatòria, des de la primera llei d'educació. Si una persona no parla de Déu, en una escola no se sent mai el nom de Déu, doncs allò no és neutral, allò té una clara visió ateística o agnòstica, o com ho diguem dir, no? Crec que és important que es faci religió infantil, és a dir, ja des dels 3 anys, perquè és una realitat també que en el context en el que viuen el fet religiós està present a tot arreu. A Poblet ens hem trobat algunes vegades, comença a ser ja freqüent, que venen estudiants d'escoles i que comencen a preguntar qui és aquell senyor que està penjat dalt d'una creu, que no saben, per tant, res del que és la cultura religiosa tradicional. Per mi aquest és un gran problema, la ignorància religiosa. Penso que la Conselleria d'Educació de la Generalitat té raons per estar preocupada. Cada vegada que entro en el MNAC amb els meus fills em pregunto: és possible entendre mínimament la nostra cultura
sense conèixer la resposta que proposa el cristianisme a les principals preguntes que es planteja tot ésser humà? Per fer una bona educació arrelada en aquí, evidentment que la dimensió de la religió cristiana i vinculada a l'Església Catòlica hi ha de tenir una importància especial, perquè no és el mateix les religions de l'extrem orient que la que d'alguna manera ha forjat i està a les arrels també del que és el nostre poble de Catalunya. Les cultures deuen molt als universos religiosos i simbòlics. Pensem en una comunitat com Catalunya, és a dir, el romànic, el gòtic, fins i tot el modernisme, està ple d'elements religiosos de naturalesa cristiana, per no evocar l'exemple d'Antoni Gaudí, que és paradigmàtic, no? Avui en dia, possiblement la icona més significativa de casa nostra sigui la Sagrada Família d'Antoni Gaudí. El genial arquitecte va projectar prèviament la seva obra com si fos un esbós en pedra a la colònia Güell, que recentment ha estat declarada Patrimoni de la Humanitat. Profundament innovador, Gaudí és un veritable model per als nostres fills. Impossible d'entendre ni ell ni la seva obra sense la inspiració religiosa en la seva vida. No podem entendre allò que som si no entenem que a la nostra entranya hi ha, d'una banda, tota la cultura grecollatina i tot el món judeocristià. I si no coneixem aquest rerefons, no coneixem l'ànima d'una cultura. Les primeres notícies d'arribada del cristianisme a casa nostra van ser durant l'Alt Imperi, quan encara estava perseguit. De manera que els primers predicadors que van venir, el que després seria Catalunya, van ser martiritzats, els primers màrtirs. Per exemple, Sant Cugat a Barcelona, Sant Feliu a Girona i Sant Fructuós a Tarragona. Una de les activitats que a vegades faig amb els alumnes de l'assignatura de religió és que busquin pels carrers del seu barri carrers que porten noms de sants, o noms religiosos o de places, i n'hi ha moltíssims a Barcelona. Quan el cristianisme es va estendre per tota la població, naturalment es va tenir molta influència social, de manera que va establir parròquies, moltes d'elles van esdevenir els municipis actuals. Per això hi ha molts noms de lloc que tenen un origen de sants, nom de sants, això que es diu agiotopònim. Aquest Nadal hem tingut l'oportunitat de visitar en família una de les moltes representacions del naixement de Jesucrist que s'organitzen per tot el país. Però qui va ser aquest nen que tant ha marcat la vida i la identitat del nostre poble, sobretot la dels nostres sants? Aquí a Catalunya de sants hem tingut moltíssims, de persones que han viscut la seva fe en plenitud, d'importants i no de tan importants, de persones comunes i de persones que han tingut responsabilitats al llarg del país. I també s'ha viscut aquesta encarnació de manera, diguem, global. És a dir, com la societat s'entenia que la seva forma de ser era també aquesta forma de ser cristiana. El pessebre vivent a Corbera ha sigut una cosa molt important que en fi, i que les famílies del poble, tothom, qui més qui menys, han participat. Els meus fills hi han participat i espero que les meves netes també seguiran la tradició. Forma part una mica de la vida, de la mateixa vida del poble, no? Una forn de pa a pastisseria es veu molt, diguem-ne, l'evolució de les tradicions catalanes de pastisseria. El reflex és un calendari pastisser, en el qual, començant a primers d'any, el Tortell de Reis, que és la primera data, després el Tortell de Sant Antoni, el 17 de gener, entrem, diguem-ne, ja de cara al Dijous Gras amb les coques de llardons,
els bunyols de Quaresma, el dimecres de Cendra, i a les mones de Pasqua, i així ens tancaríem, diguem-ne, el primer trimestre, i successivament a la resta de l'any, normalment sempre venen juntes amb el que és la nostra civilització judeocristiana. Clar, amb el mossèn, que sempre li dic, com vostè té feina, dic, nosaltres també, no? Cada any a casa nostra posem el pessebre, com han fet els nostres avantpassats des de fa segles. I és bonic veure'l a les escoles, a les botigues, a les places. Forma part del nostre patrimoni cultural. La major part de la població reviu les tradicions d'aquesta festa de la família amb tota normalitat, inclús els musulmans, perquè ells reconeixen en Jesús un profeta venerable. Ara bé, per què ha de sortir cada any l'ideòleg de torn que pretén imposar-nos les festes d'hivern com si la celebració del solstici d'hivern no fos una de les festes més típiques de les religions primitives? Volen que ens posem a adorar la llum del sol? Sí que és veritat que últimament m'estic fixant que hi ha com una tendència a eliminar les festes del Nadal per unes festes d'hivern. I això es nota, per exemple, en les decoracions a l'escola, a l'hora de fer la portada de l'àlbum, doncs que surti un ninot de neu o qualsevol cosa d'hivern, tot que no sigui cap element religiós i res que faci referència al naixement de Jesús. Quan parlem de laïcisme, que també hi ha diferents tipus de laïcisme, ens referim ja a una actitud bel·ligerant contra l'univers religiós, perquè s'entén en el laïcisme que la religió és un element perniciós o negatiu per a una societat, que és un obstacle al seu progrés, que és un obstacle al desenvolupament científic, que és una font de discriminació, que fins i tot és una font de problemes socials, de conflictes, de guerres, de batalles. I per tant, en el laïcisme hi ha una concepció de la religió negativa que porta de retruc a mirar d'erradicar-la de la societat. Llavors hi ha un laïcisme que en podríem dir fort, no? Un strong, no? I hi ha un laïcisme que en podríem dir light o feble. No? El fort és clarament persecució de l'element religiós i fins i tot expulsió de l'element religiós com si fos un càncer, un tumor maligne. I el light és aquell que en el fons és una persecució més subtil, però que la finalitat és igualment arraconar-lo sense que es noti tant. Però en el fons obeeix sempre la mateixa lògica, és un element negatiu que no ajuda al desenvolupament dels pobles i de la societat. Fa més de 500 anys, el Saló de Cent de l'Ajuntament de Barcelona està presidit per una imatge de la Mare de Déu de la Mercè, un testimoni que recorda a aquells que ens volen imposar el laïcisme des del poder que no és possible governar contra la religió sense governar contra la nostra història, la nostra cultura i la nostra identitat. La societat potser sí que està secularitzada en certs aspectes externs. Si aquests dies veiem la il·luminació de Nadal, dius fins a cert punt només, no? Però és veritat que hi ha una secularització fins a certs aspectes, després amb certes, el món de la reflexió, el món de la premsa, de mitjans, de pensadors, etc. De vegades sí que hi ha una dimensió secularitzada, però jo crec molt profundament que les persones no estan secularitzades. Les persones que pensen una mica es plantegen si la vida té sentit, si no té sentit, desitjarien no haver de morir i doncs per què hem de morir, amb la mort s'acaba tot, desitgen una plenitud d'estimació que per més que hi pugui haver uns vincles d'amor en les persones no arriben a satisfer mai aquest desig profund i tot això per mi és un desig religiós, d'alguna manera. Els nostres fills, com nosaltres, es plantegen preguntes que ni les matemàtiques ni les llengües ni cap altra assignatura els hi pot oferir les respostes adients.
Què hi ha després de la mort? Com ho he de fer per a obrar el bé? Quin és el sentit de la vida? Fa uns anys, en el nord d'Europa, a mesura que es anava descristianitzant, anaven augmentant els suïcidis, és a dir, el no trobar sentit a l'existència. I aleshores, per tant, no val la pena de continuar vivint, sobretot si trobes amb dificultats. En canvi, la dimensió religiosa t'ajuda a afrontar aquestes coses. Alguna vegada m'ha passat que algun nen m'ha explicat que se li ha mort algun proper i llavors necessiten explicar-t'ho i que el sentir alguna resposta al sentit de la mort. Això només des de l'assignatura religiosa els hi pot donar. El món d'avui és un món de dolor, la gent pateix molt. Jo vaig a molts països, a llocs que veritablement dius com és possible que es pugui patir tant i sobreviure. Crec que quan un veu a les persones com lluiten, què és el que fan, com es sobreposen amb elles mateixes, és quan te n'adones que en aquesta persona hi ha alguna cosa més que el fa tirar endavant. I alguna cosa més és, ho sàpiga o no, és aquest Déu que ens estima i que vol que les coses les fem diferents. Molts dels valors de la nostra cultura, i aquí no és només la cultura catalana, sinó diria la cultura occidental, estan arrelats amb els valors cristians, amb els valors que venen de l'Evangeli. I concretament en voldria esmentar un, perquè potser fora del cristianisme costa d'entendre, que és el perdó, el saber perdonar. És un element molt típicament cristià i jo diria que també hi és força en la nostra cultura. El mal hi és, i el mal hi és present. Com es venç el mal? A força de bé, no hi ha altra manera. Jo crec que és una absurditat intentar contraposar ciència i religió. Entre altres coses, perquè la ciència té com a finalitat explicar-nos com és el món. Però la religió té com a finalitat preguntar-nos quin és el sentit de la vida humana en el món, què hem vingut a fer. I això no hi ha cap llibre científic que ens ho expliqui. Jo crec que l'error és pensar que un llenguatge pot dir tot el que diuen els altres llenguatges. Això obeeix molt a una cultura positivista, a una cultura cientificista que ignora, menysté, no només la religió, sinó la filosofia, la música, l'art, la poesia, tot allò que entra dins el que en diem el camp de l'esperit humà. Els universitaris pateixen greus prejudicis envers les tradicions religioses, fonamentalment perquè no les coneixen i viuen molt dels tòpics. I això ho constato jo habitualment a les meves classes. I de tòpics de vegades molt negatius sobre tradicions que viuen a casa nostra, i aquests tòpics són fonamentalment la base del populisme, la base de la intolerància, la base de fins i tot el fanatisme. Tu dona coneixements, i el coneixement ens ajuda a orientar-nos millor i a saber distingir entre fanatisme i religió, entre superstició i religió, i entre el que és viure digne i madurament una tradició religiosa. Hi ha gent que em diu: no s'ha de fer religió a l'escola perquè la religió és un obstacle per al progrés. El Col·legi Montserrat de Barcelona, liderat per monges, és considerat un dels més innovadors de tot el món. Podem seguir vivint de tòpics? La fe és d'un motor de canvi, és a dir, l'experiència de fe sempre et fa buscar i anar molt més enllà de tu mateix.
Potser no hi hagués aprofundit tant, no m'hi hagués ficat tant si no tingués, crec jo, aquestes ganes de canviar el món, aquestes ganes de fer el bé, aquestes ganes de buscar el millor. Quan va començar tot aquest model educatiu, la Generalitat es va plantejar què estan fent en aquesta escola, què estan fent aquestes monges. Vam passar a ser un referent per la mateixa Generalitat. Quan venien des de fora altres institucions a veure escoles, a l'Escola Concertada de Montserrat sempre venien a veure-la. I sobretot amb el tema d'emprenedoria social. L'any 2000 ja vam començar una matèria d'emprenedoria que donés resposta a necessitats socials. També hi ha qui em diu que la religió és adoctrinament, una menjada de tarro. Realment aquestes monges, que són un exemple d'innovació, són dones sense capacitat crítica? Quan parlem de la paraula religió, molta gent diu proselitisme. Ara mateix s'han fet uns cursos de persones que estan donant religió a l'escola pública i ens deien el problema que tenen amb altres professors, que només parlen i els diuen ja estàs fent proselitisme. És clar, quan un associa religió a proselitisme ja tenim el problema. La diferència principal, que un nen va a la catequesis perquè vol fer la primera comunió, vol formar-se cristianament, i allí hi ha no sols una instrucció de la doctrina catòlica, sinó que hi ha una vivència de la religió catòlica. I per tant, la gent va allí a despertar també la seva fe. En canvi, l'escola no. L'escola no hi ha aquesta vivència, no es fa la pregària, s'ensenya, allí pot anar qualsevol estudiant que no sigui catòlic i no se sentirà incòmode, perquè s'està fent una transmissió d'uns coneixements. De vegades fa por aquest ensenyament, perquè el pare associa aquest ensenyament a aquella formació que va rebre en l'Escola Nacional Catòlica, generalment asimètrica i no participativa. I amb aquesta imatge robot no vol que el seu fill rebi aquesta formació. Però això obeeix de nou un tòpic. La religió és una assignatura més que ells estudien amb una estructura, amb un currículum que potser es pot millorar sempre, però que és un currículum com tenen les altres matèries, des de la infantil, la primària, la secundària. Tenen una ocasió fantàstica els nens de formar-se i després ningú l'obligarà a viure la religió, ningú l'obliga a l'escola a anar a missa cada diumenge. La majoria de professors de religiós que tenim al país són noies, comencem per aquí. Són laiques, estan preparades, són competents didàcticament i tècnicament i conceptualment. Per tant, del que es tracta sobretot és de mostrar a les persones que estem davant d'un col·lectiu format, d'un col·lectiu jove, amb una gran part d'ell, femení, d'un col·lectiu que treballa tècniques didàctiques i metodològiques participatives i que està al servei de l'educant i del seu desenvolupament. Moltes vegades sento dir, la classe de religió a l'escola és un privilegi de l'Església. Miri, no són els bisbes, som els pares els que tenim el dret a que els nostres fills rebin una educació integral que inclogui també una dimensió fonamental, la religiosa i moral. O només tenen dret a una educació completa per als seus fills els que tenen una visió sense Déu de la persona. La Constitució espanyola, com la Constitució de molts països occidentals democràtics, garanteixen la formació religiosa perquè la vulgui. No donar-la a ningú, d'alguna manera, és una mena de... pot semblar de més llibertat, però en el fons és de coartar la llibertat i, per tant, una certa forma de dictadura. No ens ha de fer por la llibertat religiosa. No ens ha de fer por la llibertat dels pares, escollir l'escola que vulguin. Això és el que avui encara no ho entenen molta gent. I penso que és un dèficit que tenim en la nostra democràcia. L'Estat no pot decidir com ha de ser educat moralment el meu fill o quin tipus d'educació religiosa ha de rebre, perquè això és competència dels pares i de les mares, que són, en definitiva, el qui l'engendrem, el qui el portem al món, el qui el cuidem, el qui el vestim, el qui l'alimentem. No es soluciona dient, traiem la religió i fem cultura religiosa per tots. Això ens ho acceptaria tothom, més o menys, i tots contents. I dic, no, perquè hi ha un dret dels pares, és que si no buidem els drets de les persones, llavors al final l'Estat farà el que li doni la gana. El nen també té capacitats espirituals i han de ser educades i desenvolupades. Doncs en un text de la ONU, no un text d'una confessió o del Consell Mundial
islàmic o del Parlament Mundial de les Religions o de la Santa Seu. No, un text de la ONU diu que el nen té dret a una educació integral que inclou també la seva dimensió espiritual. Home, tots aquells països que van signar la Declaració Universal dels Drets Humans i la Convenció Internacional dels Drets de l'Infant s'hi van comprometre de manera vinculant a fer realitat això. Els cristians paguen també els impostos. Els pares, aquests pares que volen que els fills els donin classe de religió, paguen els impostos. Nosaltres el que voldríem és que es complissin les lleis. Fent això ja en tindríem prou. I veuríem com, precisament, moltíssima gent s'apuntaria a la doctrina moral catòlica. A la façana del monestir de Montserrat està esculpida la cèlebre frase atribuïda al bisbe Torres i Bages: «Catalunya serà cristiana o no serà». Ara bé, avui en dia sembla com si algú volgués construir el nostre futur sobre el dogma «Catalunya serà laica o no serà». I això fer-ho a cop d'adoctrinar els nostres fills amb el mantra «Escola, pública, laica i catalana». La identitat més íntima de Catalunya és el cristianisme. Torres i Bages ens va voler avisar d'això, que si ens abandonàvem la comprensió cristiana de la història del món, de la religió, deixaríem de ser el que som. I com ha passat amb altres pobles que han perdut la seva identitat quan s'han d'alguna manera vist fagocitats per cultures alienes a la pròpia. I això és com una mena de suïcidi que la cultura actual està fent, que per no imposar criteris religiosos als estudiants estem negant el que són les pròpies arrels i la pròpia cultura. Una educació sense religió i sense Déu, per mi una imatge seria el desert, tot sec, tot sense vida. I el que observo avui és que especialment a les escoles públiques la dimensió espiritual del nen està completament deixada de la mà de Déu. Avui dia qualsevol persona, quan veu que no se li atenen els seus drets, en veiem quantitat de denúncies avui dia per tonteries de vegades, perquè en una botiga no li han tractat, perquè l'altre li han dit, perquè al carrer li han fet, i per les coses més importants, que és l'educació del teu fill, en un aspecte tan central com és la seva vida religiosa i moral, per què no protesteu els pares? Jo també tinc l'experiència d'escoles que no hi havia cap classe de religió, es van organitzar els pares, ho van demanar, tenien dret a fer-ho i han aconseguit que s'hi doni classe de religió. Aquesta escola no ha perdut res, aquesta escola ha guanyat molt. Hi ha gent que diu la religió no fa mal. No és que no faci mal, és que fa molt de bé. Molt diferent, no? Thank you.